Estem a l'escola Joan Pelegrí i aquest és el grup Open Point, que han sigut els autors del projecte Open Point. Soc el Pau Cortijo. Soc el Joel García. Soc l'Oriol Balseis. Jo soc el Guillem Eliasson. I jo la Carla Gómez. Què t'ha semblat el projecte de mSchools? Bé, el projecte de mSchools m'ha semblat un projecte molt innovador en el qual hem utilitzat el mòbil a classe. Hem après a treballar en grup i hem creat una nova aplicació. I com va sorgir la idea de la nostra aplicació? Encara no ho saps? Bueno, t'explico. Volíem fusionar l'experiència de la nostra edat amb el repte de trobar una feina a temps parcial. Com ens estem preparant la final? Doncs en primer lloc estem molt motivats. Després estem preparant molt la speech perquè ens quedi perfecta. I per últim estem repassant tots els aspectes del nostre projecte. Som el grup Open Point, venim de l'escola Joan Pelegrí i ens veiem el dissabte. Estem a l'escola Joan Pelegrí de Barcelona i aquest és el grup El Magipa que ha preparat el projecte Pushpin. El projecte mSchools ha sigut una experiència interdisciplinària diferent en el qual hem pogut desenvolupar les nostres habilitats amb els coneixements adquirits a la secundària. Per triar el tema, vam posar en comú els nostres interessos. Després ens van debatre i finalment va sorgir la idea de connectar la ciutat amb la cultura i l'art. Hem treballat en els darrers mesos en el desenvolupament i el perfeccionament de la nostra aplicació a través de plataformes multimèdies i l'internet. Estem molt il·lusionats de ser finalistes de l'mSchools Students Awards. Durant aquests últims dies hem estat perfeccionant les pitches, planificant el nostre stand i repassant tots els aspectes del nostre projecte per donar a conèixer la nostra aplicació. Soc l'Àlex. Soc la Mar. Soc la Gisela. Soc el Pau. I som en Magipa. I venim de l'escola de Joan Pelegrí. Aquest és el grup Screen Go de quart d'ESO de l'escola Joan Pelegrí. Finalistes a l'mSchools 2018. I de cara al dissabte, com ens ho fem? Doncs ara que ja sabem que estem a la final, estem preparant l'speech, que hem de practicar molt per sortir bé, i un stand on posarem tauletes i ordinadors. Per exemple, a les tauletes podem posar les pantalles de la nostra aplicació, així la gent entendrà millor com el funcionament. I en un portàtil també podem posar el vídeo publicitari. ¿Y os acordáis de los primeros días de trabajo? Sí, estuvimos pensando unos días en esta idea y solo se nos surgían ideas sobre temas típicos o aplicaciones que ya están. Y se nos surgió la idea de hablar sobre el maltrato animal o una aplicación destinada a los animales. También queríamos incluir no solo para gatos y perros, sino para otros animales. ¿Qué te ha parecido el proyecto de mSchools? Me ha parecido un proyecto muy interesante porque hemos integrado el móvil en la vida escolar y para desarrollar este proyecto hemos utilizado todos nuestros recursos. Estem a l'escola Joan Pelegrí i aquest és el grup Screen Go que ha desenvolupat el projecte Happy Pet. Soy Paula. Soy Gingy. Soy Ana. Soy Carlos. I jo soy May.